mal. Un dia venia amb el pijama i les sabatilles, un altre venia amb així ben vestit, un altre la roba al revés, el mitjó i tot això. Jo me recordo d'haver guanyat per fer el dia de canada més ben vestit. I veníem tots disfressats, a vegades com volíem, a vegades tots en comparsa. Em feia d'una discoteca on feien balls i coses de baix, preparàvem coreografies i tot. Em sembla que el primer any també vam fer gincana, oi sí? Fèiem a baix, on ara mateix està la sala de professors, i hòstia, me'n recordo que tot, hi havia totes les llums, hi havia música i tot, hi havia coca, hi havia beguda. Maria Negra Pepe, você sabe o valor do dinheiro.